El balneari Guerau, situat on ara hi ha l'edifici de l'Ajuntament, i la Font del Lleó amb les escales frontals són només un dels elements que es poden redescobrir en l'exposició fotogràfica Caldes Desapareguda, que es pot visitar a la sala d'exposicions temporals del Museu Termàlia. La mostra inclou unes 200 fotografies que es divideixen en dos àmbits, el casc urbà i l'entorn rural i la pagesia. En el primer àmbit de l'exposició, que parla més del nucli urbà, crec que això és una de les coses també que hem volgut denotar, no? que es notés, diguem, en l'exposició, no? Aquest canvi més físic, ja que el que fem és intentar fer un passeig per als diferents carrers i places de la vila, i realment es pot veure això, no? com ha canviat, que hi ha espais que han canviat realment moltíssim. L'embrió de l'exposició és el llibre que du el mateix títol que la mostra de l'editorial F2 i l'Ajuntament de Caldes, escrit per Raquel Castellà. Al llarg d'un any es va submergir en arxius fotogràfics oficials, però també va fer la crida per fer-ho en arxius particulars i va tenir molta col·laboració ciutadana. Doncs de la gent que viu a Caldes, de la gent que pot tenir a casa seu i que normalment no, són aquest tipus de fotografies que no se li dona potser tanta importància perquè són com records, no? Però a vegades la gent no ho veu, com que doncs mira, aquella foto que es va fer, que era la comunió, resulta que surt al carrer, que ja no existeix, o tal edifici. Llavors una mica va ser anar a buscar això. A més del recull de més de 7.000 fotografies, s'ha fet una recerca d'arxius per poder contextualitzar les imatges. Moltes són de fotògrafs que s'hi van dedicar professionalment, però també hi ha imatges familiars i de fotògrafs amateurs. S'han trobat fotografies inèdites o força úniques, com aquesta del sometent de Caldes davant l'ermita del Remei, o aquesta altra del rei Alfons XIII visitant la granja escola de Torre Marimon.